vingut un dia històric per la federació és, primer de tot, donar-vos les gràcies perquè és una fita. No m'agradaria parlar de fita històrica perquè sembla que tot el que es faci sigui històric, no. És una fita de canvi de rumb i també de com volem la federació donar valor als clubs, als nostres jugadors i a l'ecosistema del tenis català. Teníem molt clar que això havia de ser un binomi amb una empresa de prestigi internacional, una empresa que conegués la nostra idiosincràsia a Catalunya, però al mateix temps que entengués què vol dir treballar en una federació. Llavors, per nosaltres era prioritat número 1 a Espanya, signar la catalana, però no era el fet de signar, era el fet d'agafar aquest compromís de créixer conjuntament, posant en marxa plans i idees que d'alguna manera portessin a la federació i a Wilson a un altre nivell de posicionament tant a Espanya com a Europa. La nostra idea és ser un partner actiu. No volem ser un espectador i mirar des de casa o des de l'oficina el que passa. Volem ser un partner que estigui actiu als tornejos, que els jugadors ens coneguin, que coneguem els jugadors, el mateix amb els entrenadors, actius als clubs, estar visibles, fer coses, que els jugadors quan vagin als tornejos sigui tot una experiència i que a més de jugar al voltant del torneig hi hagi coses que els hi omplin i que els hi facin viure el tenis des d'un altre punt de vista també.